Des de la Federació Catalana de Patinatge acollim amb moderada satisfacció el fet de que a partir del proper dilluns 23 de novembre es puguin reprendre els entrenaments a les pistes, als pavellons. Tanmateix, considerem que encara queden dos esculls per superar. El primer, el confinament nocturn. Per què? Perquè ens trobem amb jugadors, jugadores de categoria juvenil, júnior i sènior que tenen restringida la seva mobilitat. També ens trobem amb instal·lacions esportives municipals que tanquen a partir de les 9. Per altre costat, també considerem que cal reprendre el més aviat la competició. Per què? Perquè suposa un estímul de cara als jugadors que ho estan passant certament molt malament des de l'aturada de la competició. I no és només per un aspecte de preparació física, sinó també des del punt de vista emocional. Per tant, demanem que es reprenguin el més aviat possible les competicions de l'esport federat català.